Figueres ha celebrat un any més la marxa de torxes, la vigília de la Diada Nacional de Catalunya. Ha estat la sisena edició amb concentració a la plaça Catalunya, on després d'una botifarrada i audició de sardanes s'ha fet un recorregut per la ciutat. Les torxes s'han passejat pel nucli antic i també pel lateral de la Rambla on s'hi estava celebrant la mostra del vi. Aquesta és una iniciativa d'Òmnium Cultural que també organitza, al costat de l'Ajuntament de Figueres, l'ofrena floral al Monument als Drets dels Pobles que es fa l'11 de setembre. Aquest any hi han participat més d'una vintena d'entitats i partits polítics a la plaça Frederic Marès. Hi ha hagut parlaments dels diferents portaveus municipals que hi han volgut participar, de l'alcaldessa Marta Felip i el president d'Òmnium. La coral polifònica hi ha interpretat tres peces musicals. Els aires